Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 224. En el davantal d'avui ens farem ressò d'una entrevista a l'historiador Flossel Sabater, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de Lleida, i una veu de prestigi internacional. L'entrevista la va publicar la setmana passada, al Punt Avui, amb el títol del cas Sixena, el triomf de la desmemòria. En el transcurs de l'entrevista, Sabater parla de la història i la seva tergiversació. Els catalans, diu, no ens van prendre només unes obres d'art, sinó la història, i des de Catalunya tothom resta callat. S'ignora la història continuada d'aquelles terres des del segle XII, fins i tot abans, perquè en època musulmana Lleida n'era la capital. Quan en els anys 50 del segle passat se'ls pregunta als habitants de Vilanova de la Sixena on van al mercat, responen que a Lleida. A banda i banda de la franja viuen la capitalitat de Lleida. Les relacions amb les terres del bisbat de Lleida duren segles i de manera positiva, fins que aquesta relació fa nosa i s'ha de tallar. El manual d'història escolar més famós, publicat a Saragossa el 1945, es parla de la corona catalano-aragonesa. Doncs, el 2018, Aragó prohibeix aquesta expressió a tots els llibres de les escoles. No es pot esmentar per res els catalans. Els reis han d'anar numerats com ells diuen i proclamen a tot arreu que els membres de la corona d'Aragó, catalans, valencians i mallorquins inclosos, eren coneguts com a aragonesos, tot el contrari del que diuen la documentació i estudis europeus. Si algú ha estat colonitzat, som nosaltres, en el sentit de com s'ha reescrit la història de manera sistemàtica des del segle XIX. Quan es busca el discurs de cohesió nacional d'Espanya, fa un segle i mig, hi ha una gran discussió, s'acaba descartant l'altra Espanya possible, que hagués estat la federal de la Corona d'Aragó, i s'imposa la centralista, conservadora i castellana. Si es diu Corona d'Aragó no és per la regió d'Aragó, sinó perquè és el nom de la dinastia, com hi ha la dinastia dels Anjou o la dinastia dels Borbó. I tota la formació d'aquesta dinastia es basa, sobretot, perquè li dona més prestigi en la cultura catalana. Els reis són catalans, l'expansió mediterrània es fa en català. Arreu són coneguts com a catalans. Aquesta és la història i l'han esborrat. Nosaltres hem deixat d'existir en el passat. En el relat de la unitat d'Espanya, els catalans no hi tenim lloc com a identitat. L'arxiu de la Corona d'Aragó és a Barcelona, perquè els papers del rei eren a Barcelona, perquè Barcelona era la capital, no Saragossa. Fins a principi del segle XIX, tots els historiadors d'aquí i de fora, quan citen els documents, diuen que els han consultat a l'Arxiu Reial de Barcelona. Benvingut, Víctor Cucurull. Avui tenim un programa una mica especial. Sí, avui fem un monogràfic. Abans que ens presentis Catalunya, la història de Catalunya dia a dia... Presentaré una mica els fets així d'una manera sintètica, però voldria dir que aquesta discussió és una discussió tan política i tan provocada i tan artificiosa que no pot ser més, perquè totes aquestes comarques, Sixena inclosa, formaven part del Principat de Catalunya. I és l'any 1833 que en una distribució, diguem-ne, administrativa del regne d'Espanya, doncs agafen i es queden totes aquestes comarques. I la segona ja va ser quan van retallar d'una manera ignominiosa el bisbat de Lleida. Per què? Perquè moltes parròquies del bisbat de Lleida havien quedat a l'altra banda de la frontera, diguem-ne, frontera, que és una mica ridícul, però entre Catalunya i Aragó. Un d'aquests despropòsits que els valencians en dirien un desficaci, descomunal. Però bé, anem a la nostra història. Que presenti abans els nostres convidats i així ja ho tindrem fet. Doncs tenim amb nosaltres l'Oriol Falguera. Benvingut, Oriol. Gràcies. L'Oriol Falguera ja l'heu vist alguna vegada en algun dels nostres programes. És president de la Fundació Reeixida i el tenim aquí per parlar d'un català il·lustre.
I avui tindrem secció de Catalans Il·lustres, que és en Daniel Cardona. I ens acompanya també en Rafael Català, el dels episodis de la nostra història, que avui farem una miqueta de tertúlia el temps que tenim de programa. Doncs, Víctor, quan vulguis, anem amb la història de Catalunya dia a dia. Bé, començarem el dia 20. El dia 20 de març de l'any 1924 se suprimeix la Mancomunitat de Catalunya després del cop d'estat de Primo de Rivera. El dia 22 de març de l'any 1931 s'inaugura el Cremallera de Núria. Interessant, perquè són 12 quilòmetres des de Ribes de Freser per salvar un desnivell de més de 1.000 metres per arribar al santuari de Núria. El dia 23, però de l'any 1702, mor a Barcelona un sant. Bé, el van fer sant 200 anys més tard, però ja tothom el tenia per sant, quan vivia, que era Sant Josep Oriol. Era un gran, extremadament piadós, caritatiu, en fi, un sant. El van acabar canonitzant a l'any 1909. Bé, el 24 de març de l'any 1478, interessant perquè s'imprimeix a Ginebra el Llibre dels Àngels. De qui era el Llibre dels Àngels? Home, era de Francesc Eiximenis, un llibre que havia escrit l'any 1392 a València, en català, dedicat al mestre racional. Aquest llibre és important perquè és l'únic llibre de la literatura medieval catalana, escrit en català, especialment, que es va traduir al llatí, però és que, a més, va tenir traduccions al castellà, al francès i fins i tot al flamenc. I fins i tot s'han conservat uns fragments que s'havia traduït a l'aragonès, una cosa curiosa. Bé, és precisament un dels incunables de les edicions franceses i va ser el primer llibre imprès a la ciutat suïssa de Ginebra. És a dir, era tot un best-seller, que en diríem ara, de l'època, perquè quan es va fer aquesta traducció ja feia 100 anys que s'havia escrit i era un llibre que el llegia moltíssima gent. Parlant dels àngels, això és molt sorprenent, però jo crec que és una bona manera d'explicar coses a la gent, en general, parlant d'aquesta categoria celestial que són els àngels, i aleshores, clar, àngels, dimonis, el bé i el mal, el que es val la pena fer i el que no, i etcètera. I tot això en un context molt bonic, que és el de la ciutat de València, molt emergent en aquesta època, amb un gran poder, amb moltes ganes de ser una gran capital. Doncs bé, seguim. El dia 25 de març, però de l'any 1329, s'inicia la construcció de la Basílica de Santa Maria de la Mar. Aquest edifici és absolutament emblemàtic, és cabdal del gòtic català i té una particularitat molt especial, que és preciós, això ja no m'ho caldria dir perquè ho és, i tothom qui l'ha vist ho pot constatar perfectament, és d'una senzillesa i d'una grandiositat i a la vegada d'una espiritualitat inspirador, d'espiritualitat molt gran. Bé, qui va fer aquest edifici, que això és la cosa curiosíssima? Dos mestres de cases, avui en diríem arquitectes, que són Berenguer de Montagut i el seu col·laborador i deixeble Ramon Despuig. Aquest Ramon Despuig no només va posar la primera pedra, sinó que va coronar l'obra. És a dir, és l'únic cas en la història de l'arquitectura medieval en què un edifici és començat i acabat per un mateix mestre de cases. Bé, el dia 25 també, però de l'any 1892, a Manresa es comença el debat en aquesta assemblea de la Unió Catalanista del que coneixem per les bases de Manresa. De fet, es van aprovar al cap de 2 dies, és a dir, el dia 27, sota la presidència de Lluís Domènech i Muntaner, amb el secretari d'aquesta assemblea era Enric Prat de la Riba. Allà hi havia tot de gent venint dels corrents importants del catalanisme que s'acabaven, diguéssim, d'agrupar per passar ja a una fase política. Hi havia gent com Joan Josep Permanyer, del Centre Català, hi havia gent de l'escola que en deien catalana, etc. Tota una sèrie de gent molt interessant. Bé, el dia 26 de març de l'any 1715, resulta que Josep Moragas va perdre el cap. Home, sí, doncs el cap i el cos i tot, i el van absolutament esquarterar després d'un judici sumaríssim. Josep Moragas era el general Moragas, era l'encarregat
de la defensa del Principat durant la Guerra de Successió i, naturalment, quan va haver de rendir, perquè aquest va ser l'acord que es va prendre en la capitulació de Barcelona al castell de Cardona, i se'n va anar a casa seva, però va tornar a baixar en un intent, sembla, no és molt segur això, però de reorganitzar la defensa o, com a mínim, d'intentar fer alguna acció després del resultat funest de l'entrada dels Borbons al Principat i concretament a Barcelona. El van enganxar, el van jutjar i el van matar. El dia 27 de març de l'any 1513, l'explorador Joan Ponce de León, i ara direu, i ara de què li ve aquest, de parlar del Joan Ponce de León, va descobrir la Florida, que llavors es pensaven que era una illa, que ara no havien passat més al nord, estaven sortint de l'Espanyola, sortien de Cuba, aquestes expedicions, i aleshores aquest conegut Juan Ponce de León en realitat es deia Joan Pons de Cabrera, i era un dels personatges de la nissaga dels Cabrera que havien anat cap a l'oest, diguéssim, i ja durant molt de temps s'havien afincat allà com a senyors de la guerra, amb càrrecs polítics i càrrecs de tota mena. I aquest senyor, per tant, té el mèrit, diguéssim, d'haver fet el descobriment de la Florida, que per cert és un nom ben català. Tampoc no ens ha d'estranyar que ell ho fos, o si més no, d'origen català. Bé, el 27 de març de l'any 1987 mor el polític i coronel republicà Frederic Escofet, a 88 anys. La seva actuació el dia 19 de juliol de 1936 va ser cabdal, decisiva, perquè a Barcelona la insurrecció dels militars franquistes fos derrotada i, per tant, la república no perdés la ciutat de Barcelona. En podríem parlar molt d'aquest personatge. No puc fer-ho, ja ho farem algun dia que ens sigui avinent. I, finalment, per acabar, aquest mateix 27 de març, però de l'any 1993, moria el poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Molt bé, moltes gràcies, Víctor, amb aquestes efemèrides de la història de Catalunya dia a dia. I sense perdre temps, anem a Catalans Il·lustres. Bé, Catalans Il·lustres, perquè, com hem dit abans, aquí tenim l'Oriol Falguera de la Fundació Reeixida, en Rafael Català i en Víctor Bocurull també, i per entrar dins del tema d'aquest català il·lustre Daniel Cardona, passem primer unes imatges.
Impressionant aquest vídeo amb aquest Daniel Cardona que ens mira en moviment al final del vídeo. Oriol Falguera, la Fundació Reeixida impulsa, com hem vist al principi del vídeo, l'any Daniel Cardona. Efectivament. O sigui, ens agrada ser molt observadors i vam veure que l'any passat es va commemorar l'any Fuster, com toca, i vam dir, doncs ens toca explicar, sabeu que cada any Reeixida que fem una organització, un personatge i el catapultem, doncs tocava, després de fer els 80 anys del Front Nacional de Catalunya, els 90 de nosaltres sols, tocava explicar que fa 80 anys, molt a la vora d'aquí, un 7 de març va morir el Daniel Cardona. I per tant, aquesta figura carismàtica i imprescindible de l'independentisme català, calia explicar-la bé perquè, diguéssim, des de depèn quin testament no s'ha explicat gaire bé. Llavors, què vam fer? Vam contactar amb una editorial valenciana que es diu Afers per tornar a reimprimir un llibre que havia escrit en Fermí Rubiralta, el seu biògraf. De fet, el llibre té encara més documentació i és amb un pròleg més llarg que el que va sortir fa uns anys. I llavors vam també contactar amb com que sempre ens quedem al format nacional que va de Salsa de Guardamar i de Fraga Maó, vam contactar amb un il·lustrador que es diu Cesc Roca i vam dir, escolta, que havia fet ja també alguna cosa sobre l'any Fuster, agafen el Cardona i fes un redisseny i doni una cosa així més juvenil. Ho va aconseguir, que ho vam presentar al Museu d'Història, i arran d'això la idea és vam començar, com sempre, al Museu d'Història, que és el nostre museu nacional, vam començar allà, i la idea és que després anem fent presentacions la mar de xules arreu de la nació. Llavors, amb mes i mig ens anem a Perpinyà, ens anem a Girona, ens anem a Vic i anem fent diferents recorreguts i poblacions, presentant qui era aquesta persona. I qui era aquesta persona? Aquesta persona era una persona molt interessant, que neix a Barcelona el 1890, al carrer de Jovellanos, número 1, i acaba morint el 7 de març a Sant Just Desvern. Aquesta persona el que fa és que fa el pas que fan molta gent que comença a fer el primer separatisme, que són gent que acaben treballant fent de saltataulells, treballant a comerços, guanyant-se la vida com poden. No només ell, que ell mateix estava a Barcelona, però, per exemple, tota la gent del seu voltant, els germans Badia, en Jaume Conte, són gent que surten de la misèria a l'Empordà, a Torregrossa, i van a parar cap a Barcelona, i aquí es comencen a guanyar la vida. I, per tant, què farà ell? Tenim un Cardona que als 15 anys està treballant en una merceria, la merceria Bonàs, aquí a la ciutat, a la part antiga de Barcelona, i és justament el dia que aquests militars espanyols han cremat la seu del Cucut i la seu de la Veu de Catalunya, i quan els veu passar, ell agafa una galleda i els hi fa una galleda per sobre, i per tant els veïns aturen que no cremin ni la merceria ni que li facin mas a aquest jove Daniel Cardona. Tenim un Cardona ja amic d'en Salvat Papaseit, i que estan junts a la Joventut Nacionalista. Per tant, Salvat Papaseit també, que tothom ens el pinta com a anarquista, resulta que era independentista. I, de fet, el Cardona, quan els últims anys de vida d'en Salvat Papaseit, el té a casa seva pagant-li ell el lloguer de casa perquè ell faci els poemes, els últims poemes seus. I, de fet, en Papaseit farà, de les imatges que heu vist al vídeo, hi ha 3 llibres que va escriure en Daniel Cardona. El primer llibre es diu La batalla. Doncs el pròleg el fa el Salvat Papaseit. Tenim un Cardona que ja està entre el 14 i el 18, quan hi ha la Primera Guerra Mundial, junt amb altres membres abrandats, barallant-se amb els espanyolistes de la Lliga Patriòtica Espanyola a les Rambles, quan hi ha la Primera Guerra Mundial. Tenim un Daniel Cardona enamorat d'Irlanda i de l'aixecament de Pasqua, i ell vol fer el mateix, i de fet ha estat tota la vida per fer el mateix a Catalunya. Tenim un Cardona que el 18, amb en Batista i Roca, fan un butlletí que es diu l'Estat Català. Encara quedaven uns anys per fer l'organització, que ara justament va fer 100 anys. Un Cardona que després aconsegueix ja una mica més gran, aconsegueix la casa on acabarà visquent, aquí a Sant Just Desvern, i per tant, això ens ho explicava el seu fill, el seu net ara fa un mes, a l'Ateneu Barcelonès, que calculaven que el 60% de la hisenda del Cardona se la va gastar només per la pàtria, fent butlletins, salvant gent, etc. O sigui, per tant, aquest s'ho creia de veritat. Un Cardona exiliat 3 vegades, el 23, durant la dictadura del Primo de Rivera, exiliat durant la guerra dels 3 anys, la Guerra Civil, i exiliat després de la derrota quan comença la Segona Guerra Mundial. Un Cardona amic d'en Macià, en Macià la part política d'Estat Català i el Cardona l'activista,
i el membre de propaganda. De fet, el seu lema era biblioteca, acció, propaganda. Això crec que és 100% el que necessitaríem els independentistes, que és formar-nos més per saber el que ens atenem, diguéssim, si anem a la lluita. Un Cardona ja brallat amb el Macià el 25-26 de dir, escolta, aquí no passa res, tenim els voluntaris... No feu res aquí, no feu res. I ell donarà pas a Bandera Negra, que són els que voldran acabar amb la vida de l'Alfons XIII quan ve a Barcelona amb tren. Un Cardona que el 26 ha de callar, perquè realment els voluntaris de Macià són apressats a Prats de Molló i, per tant, ha de dir, hòstia, doncs no tinc tota la raó que tenia, no? El 30 ja funda l'organització L'Estel, que al cap d'uns anys serà Nosaltres Sols. Per tant, Nosaltres Sols, que traducció del Sinn Féin gaèlic. Un Cardona que estarà el 31 d'abril oferint els seus serveis en Macià, partint de muntar una guàrdia cívica per protegir la República Catalana, que serà el 6 d'octubre del 34, esperant les armes que no arriben amb la proclamació de l'Estat català. Per tant, un Cardona que és figura transcendental. I un Cardona que durant la Guerra dels 3 anys salva, de fet és un dels pocs pobles del Baix Llobregat que salva les atrocitats aquestes mal fetes, diguéssim, salva gent, torna a agafar el camí de l'exili i després, des de Perpinyà estant, on ha estat els seus 3 exilis seguits, serà els que, abans que comenci la Segona Guerra Mundial, emplaçarà el seu jovent, la gent de Nosaltres Sols, que han d'entendre's amb la gent de l'Estat català i fer aquesta unitat sagrada, entendre's per anar a la lluita. I, per tant, serà ell que animarà els primers passadors a entrar, a escapar-se dels camps de concentració d'Agde, Occitània, a entrar cap a Perpinyà i de Perpinyà cap al sud via Llançà per organitzar el que acabarà esdevenint el Front Nacional de Catalunya. I serà ell qui, amb la gent d'Estat català, que estava completament brallat, diguéssim, el 4 de maig del 40 formaran l'organització. Per tant, que és una persona que ajunta des del separatisme fins a l'independentisme modern, perquè sense el front no hi hauria PSAN i sense PSAN no hi hauria Esquerra Independentista. Per tant, ho abraça tot. L'estrany és que, per exemple, quan hem volgut buscar gent que s'adherís a la comissió l'any Cardona, hi ha gent que no ens ha respost perquè li ha fet vergonyeta. Li ha fet vergonyeta. I llavors nosaltres no ho arribem a entendre, per tant és una persona que per això, diguéssim, interessa fer aquest any per posar-lo on toca. No sé, Víctor o Rafael, si voleu... Home, jo diria que Macià i Cardona són els 2 grans pols de l'inicial independentisme català. Podríem afegir-hi un precedent, que és el doctor Martí Julià, que va dirigir la Unió Catalanista uns quants anys abans, però sens dubte amb el pont que podríem afegir-hi del doctor Martí Julià, el primer terç de l'independentisme català, el primer terç del segle de l'independentisme català, no s'entendria sense aquestes 2 figures, amb aquesta relació d'amor-odi, en què tant podien col·laborar com barallar-se a fons, i encara en una altra situació que encara de retruc, que és que quan mor Macià és el moment que es reconcilia, Nosaltres Sols i Estat català es reconcilien i es planten el 36 ja amb una visió general d'unitat d'acció que de la guerra, doncs l'inici de la guerra es tronca, no? Cardona és un desastre historiogràfic que no li donem l'atenció que es mereix. Per tant, si la Fundació Reixida impulsa la commemoració de l'aniversari, és una qüestió absolutament transcendental i que, més enllà dels posicionaments polítics, una anàlisi rigorosa de la història requereix que sigui atès amb la mesura de la seva transcendència, que és profundíssima. Daniel Cardona va ser també alcalde de Sant Just. Va ser alcalde de Sant Just d'Esvern, precisament. 2 vegades, potser? 2 vegades, i precisament la idea està que va ser l'únic... La gent ja no era ni Lliga ni Esquerra Republicana, sinó va fundar un partit propi, l'Esquerra Catalana, i realment va fer molt, molt pel poble, i molta gent gran de Sant Just encara se'n recorda dir aquest sí que ho va fer bé. O sigui que, per tant, ell que precisament era polític, que no li agraden gens els polítics, ell era un home d'acció. Imagineu ser un home d'acció i ser alcalde. Jo no ho arribo a imaginar, però ho va fer i va fer espectacularment bé, sí, sí. Jo penso que era un home que tenia una visió molt oberta. O sigui, era polític
a fons, o sigui, el del partidisme ho portava molt malament, però era un home que tenia la visió, diguéssim, interclassista, podríem dir, és a dir, tota una societat oberta en la qual tan important és tenir en compte les reivindicacions i les situacions de classes populars, els treballadors, etc., pagesos, tal com de les classes de botiguers, menestrals, en fi, ell mateix em sembla que era, en aquest sentit, propietat d'una masia, per tant, d'unes terres, i per tant era un senyor propietari, per dir-ho així. Encara existeix aquesta masia. La masia existeix al centre mateix de Sant Just Desvern i, de fet, fa anys que la gent de Sant Just Desvern estan perquè l'institut que hi ha es digui Daniel Cardona, però això encara sembla que no arriba. Però això es va fer un acte justament al cap de 5 dies que es va fer l'acte al Museu d'Història, es va fer un acte a Sant Just Desvern, també reivindicant aquesta cosa d'aviam quan tindrem l'Institut Daniel Cardona. I per això no va fer gent de l'esquerra independentista. O sigui que, per tant, això avança, aquest any avança. Jo hi afegiria un element, que és fins a quin punt Daniel Cardona representa la via irlandesa, com l'Oriol Falguera deia, perquè en la visió oberta internacional que els catalans sempre hem tingut, sempre hem estat amatents als moviments nacionals que hi ha hagut arreu, a Finlàndia, a Sèrbia, a Grècia, a Còrsega, a Sardenya, on fos. I en aquell moment s'estaven jugant els moments transcendentals de l'afer dels irlandesos, que va ser un afer finalment guanyador amb sang, suor i llàgrimes internes i al cap de temps per part del mateix moviment irlandès, oi? Però aquesta obertura de mires, certament emmirallant-se d'una forma, a vegades, anem a dir, amb una atracció molt poc crítica, si volem, oi? Molt dogmàtica, però és cert que donava unes possibilitats internacionals que va obtenir no només molts seguidors, sinó aquesta pluralitat social que dèiem, li hauríem d'afegir també la integració de moltes dones que es van integrar, van participar d'aquest moviment en aquell estadi dels anys 20 i 30 que les dones no participaven tant en aquest moviment insurreccional. La Lola Anglada, la Maria Carme Nicolau, per posar-ne dos noms, i podríem seguir-ne molts més, oi? Estem fora de temps, però ens has portat un llibre, Rafael, que si més no, ni que sigui en un minut el comentem, perquè aquest llibre l'ha escrit l'Oriol Falguera. Aquest llibre l'ha escrit l'Oriol Falguera i és l'Exèrcit Popular Català 1969-1979, La Casa. Agafem-ho pel rave per les fulles. La gent més gran sabem que vam viure el cas Voltor i el cas Viola, però això ens podem quedar amb aquesta anècdota que la policia va atribuir als membres d'aquest anomenat època, l'Exèrcit Popular Català, denominació que li va donar la policia, però l'Oriol Falguera va estudiar-ne i va veure el fil conductor des de l'època del Daniel Cardona amb el Jaume Martínez Vendrell i tota aquella colla que van creure que era hora d'organitzar una milícia, un exèrcit, perquè fomentés la independència de Catalunya, però que, a més, estigués preparat per defensar-la en termes estrictament militars. No era tant la visió d'un grup armat a la manera de l'anticolonialisme dels anys 70 i dels anys 60, sinó aquesta funció que entroncava amb aquest passat. Ben entès que, quan es va poder implementar, el món havia canviat prou, i això, si voleu saber-ne més, el que caldrà és que llegiu el que explica l'Oriol Falguera. Em sap greu perquè estem totalment fora de temps, però recorda'ns, Oriol, el llibre aquest que s'ha reeditat de la biografia d'en Cardona. El llibre, l'editorial és Afers, d'acord, del País Valencià, de Catarroja, i l'autor és en Fermí Rubiralta, que és qui sempre fa aquest pacte amb la Fundació Reixida, que sempre ens ajudem uns als altres a explicar personatges. També ha estat aquí en aquest programa. Sí, que és de Baix Llobregat també, que per tant.
D'acord, doncs hem de deixar-ho aquí. Gràcies, Víctor, Oriol i Rafael. Doncs recordeu aquest llibre, biografia d'en Daniel Cardona d'en Fermí Roviralta, per si voleu aprofundir una mica més en aquest català il·lustre. Nosaltres marxem a la frase de la setmana de l'escriptor anglès G.K. Chesterton: els contes de fades no superen la realitat. No perquè ens digui que els dragons existeixen, sinó perquè ens diuen que els podem vèncer. Tornem la setmana que ve, us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana. Com que tu has sintetitzat molt bé... Sí.